sigui, a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, amb un editor esdevingut en autor, Gonzalo López Pampló. Benvingut. Gràcies, bon dia. Ens presentes d'Orsa Fuster, per una història de l'assaig en la literatura contemporània. Explica'ns el per què d'este llibre. El llibre prové de la meva tesi doctoral, que tenia dos parts, una molt teòrica i una de caràcter més històric. Este volum, publicat per Publicacions de la Universitat de València, dins de la biblioteca de la Càtedra Joan Fuster, cosa que em fa una il·lusió especial, se centra en la part històrica, en la qual Joan Fuster té una importància fonamental, perquè d'alguna manera és l'element al voltant del qual gira tota la tradició actual de l'assaig, la que es consolida amb ell i després d'ell, i d'alguna manera és ell qui canalitza i qui dona sentit a la tradició prèvia, perquè és ell qui probablement fa la proposta més clara, més genuïna i més completa i coherent d'assaig en la literatura contemporània. Es comenta ara que estem celebrant el 25è aniversari de la mort de Fuster, que a Fuster se l'inventa de vegades, es parla molt d'ell però s'ha llegit poc. I tota aquesta tasca de redreçament de tota la tradició prèvia i de la modernització també de l'assaig valencià, imagina que també serà un poc l'objectiu d'aquest llibre. Sí, de fet, aquest llibre el que pretén és fer un mapa d'això. A partir d'un capítol prou teòric que hi ha al començament del llibre, en el qual es defineix el gènere i se'l situa en el conjunt de gèneres literaris, és a dir, al mateix nivell que la narrativa, la poesia i el teatre, es fa un mapa de l'assaig en la nostra literatura, amb els precedents del tombant dels segles XIX i XX, amb Fuster al centre i amb tots els continuadors. I en efecte el que s'intenta és veure el paper de Fuster i d'altres autors, com Eugeni d'Ors, que figuren el títol, de Josep Pla i de molts altres, en la construcció d'aquesta tradició. I aquesta tradició, o este gènere, l'assaig, gaudeix de bona salut ara. Es nota la llavor que va deixar Fuster? La veritat és que sóc prou pessimista. Crec que és un gènere que no té una bona salut, té molts pocs lectors en termes absoluts i en termes relatius, i com tu has suggerit fa un moment, probablement a Fuster se'l llegeix poc. Es parla molt d'ell, però se'l llegeix poc. I quan se'l llegeix, crec que se'l llegeix més el Fuster polític, el Fuster que té una obra cívica, un poc de circumstàncies, perquè ell mateix ho planteja així, com nosaltres els valencians, i en canvi el Fuster més literari, el Fuster que té més profunditat, que té més incidència i incisió literària, com el de Diccionari Preciosos, crec que se'l llegeix poc i és una llàstima. Però en qualsevol cas em fa l'efecte que en la nostra societat es llegeix poc assaig i per tant no crec que en cap cas sigui una anomalia de Fuster, sinó una conseqüència de la falta de lectors que té el gènere. És a dir, que no és ni tan sols un problema valencià. En absolut. De fet, jo crec, intuïs que és un problema europeu i que n'hi ha molts canals, com ara Twitter, com ara Facebook, com fa uns anys eren els blogs, que d'alguna manera la funció que jugava l'assaig en la societat l'està assumint aquestes noves formes de comunicació. És a dir, que podríem dir que els assagistes de l'actualitat de l'any 2017 els trobem en Twitter. Jo diria que trobem una espècie d'assagistes, però assagistes com Fuster no, perquè realment Fuster el que fa és una proposta. Fa poc llegia en Babelia un article sobre la lectura lenta i deien, ara llegim com llegia Plató, a la mateixa velocitat, negre sobre blanc, i Fuster el que ens convida és a eixa lectura lenta, que és justament el contrari del que Twitter ens està plantejant. I què es podria fer per a recuperar esta lectura lenta? És igual que el menjar, no? El slow food, exacte. És el mateix. Suposa que des de tots els nivells d'influència en relació a la lectura, des de les editorials, les fires, el sector, les agrupacions gremials, l'educació universitària, secundària, primària, etc., hem d'intentar recuperar espais per a aquesta lectura lenta. Per exemple, jo sóc de les persones que pensa, i això està completament fora del llibre, però que en comptes de fer tant de deure a l'escola, potser hauríem de fer que els xiquets i les xiquetes llegiren més, simplement. I que el deure, entre cometes, fora llegir. I llegir lentament, negre sobre blanc. I acabem ja amb una pregunta referida explícitament a Fuster, en este 25è aniversari de la seva mort. S'està començant a entendre Fuster o continuem, igual que sempre, parlant molt d'ell i llegint poc?
Hi ha marge per a la millora en aquest sentit? Jo crec que la col·lecció de la càtedra Joan Fuster evidencia que sí, que realment s'han fet moltíssimes lectures molt interessants i molt, crec que molt encertades de Fuster, com la que en el seu moment feu Josep Iborra, Vicent Salvador, Carme Gregori. Crec que sí que disposem de les reflexions i dels instruments per a entendre'l com toca. Però em fa l'efecte, i este llibre modestament intenta contribuir a això, que encara se l'ha d'interpretar bé com a assagista, com a autor literari, que en última instància el que volia era fer una classe de literatura. Esperem que siga així, que definitivament es recupere el Fuster que ens convidava a aquesta lectura lenta. Gonçal López Pampló, autor de D'Ors a Fuster per una història de l'assaig en la literatura contemporània. Moltes gràcies. A tu, Xavi. I continuem recuperant Fuster. Molt bé, gràcies. Bueno, pues ja està. Perfecte. Val, ara fas l'espeech. Sí, l'espeech. Sí, l'espeech.